en el teu cas i en el nostre cas, que una, no una justícia, que un sistema amb el rei al capdavant se senti més amenaçat per la lletra punyent d'una cançó que per una nazi que diu que els jueus són culpables. Vull dir que ja és bastant eloqüent quin tipus sí, d'estat estan construint. Podem estar contents perquè significa que és un estat feble, que està a punt de caure, que està patint una crisi de legitimitat molt grossa, i quan ja està perseguint artistes que no tenen cap tipus de rellevància o cap tipus d'influència política, crec que és un estat que està caigent a trossos. Sí, però alerta amb això, perquè és un estat decadent, cert. És un estat que té corromputs els fonaments sobre els quals s'ha de sostenir un estat. Però té una mala salut de ferro. Aquesta pulsió imperialista que els impedeix, per exemple, ara que vindrà l'aniversari de la independència de Mèxic, fer el que el president de Mèxic els hi demana, diu, feu un gest, demaneu perdó, que han de fer els alemanys en el seu, diguem-ne, petit moment de colonialisme que van tenir a Àfrica al segle XIX, que han de demanar perdó, no només perdó, que han de donar milers de milions d'euros per la indemnització dels efectes del... Espanya no és capaç de dir això. Vol dir que sí, efectivament és un estat decadent, és un estat corromput. La meva sorpresa i decepció és que això Europa ho tolera. Ho tolera de fa molt d'anys, perquè ara ho patim nosaltres, però abans ho van patir els bascs i, però, clar, en la consigna del terrorisme ens ho van passar amb tot. Ara s'ha demostrat que utilitzen la repressió com a excusa, que utilitzen el terrorisme com a excusa per reprimir. I és una vergonya que existeix que hi ha l'Audiència Nacional en aquests moments, que no hi ha cap tipus d'amenaça ni cap tipus d'activitat armada a l'estat espanyol, i crec que el que tu dius ho demostra l'existència d'un tribunal excepcional com l'Audiència Nacional, que no ha estat capaç de dissoldre'n quan les bandes armades s'han dissolt. Però si tu ho has vist en el teu cas, quan has hagut de comparèixer davant d'un jutge belga, que ja els hi costa entendre que l'Audiència Nacional no és el Tribunal Suprem, tampoc és el Tribunal, diguem-ne, regional, costa entendre que hi hagi aquest cos jurídic anòmal en les jurisdiccions europees.